Molt bé, doncs el David Contreras ens ve de la BCT, de la Biblioteca Central de Terrassa, i ens ha portat un recull de Tintins. Ai, començant, que en tinc ganes de... Bueno, mira, en principi vull recordar que fins al dia 8 d'octubre, sí, que ho sàpiga tothom, encara tenim les exposicions a les biblioteques, totes les biblioteques de Terrassa. Molt bé. Recordar que a la biblioteca del districte 6 hi ha una... A part de l'exposició de llibres, hi ha una de cotxes de Tintín fantàstica, jo ho recomano per fantàstic la gent que vulgui veure. I després, demà, a les 6, bueno, a la tarda, a la biblioteca del districte 2, doncs es farà un taller que ho farà la meva companya Gemma, bueno, de nens per, de 8 a 10 anys, bueno, que es faran lectures del Tintín i parlarà una miqueta. Molt bé, perquè comencin a entrar amb el tema del Tintín. Recordem que aquest diumenge hi ha hagut la trobada de Tintinaires a Terrassa, però com ja veieu, com ens diu el David, la història del Tintín continua aquí a la ciutat. Ara sí, va, que tenim aquí... Bueno, mira, jo com tenim poc temps, mira, sí, faré 5 cèntims de l'Hergé i del Tintín. Molt bé, una molt miqueta bé. Mira, jo m'agrada moltíssim i el primer que volia dir és que, bueno, em vull adreçar sobretot a la gent que encara no ha agafat un Tintín. Molt no? bé. O que té mandra, que, perquè pensa que el còmic és una cosa de nens... Deuen ser dos o tres, eh? Pocs. No, hi ha molta gent que encara no ha entrat amb això del còmic. Molt no? bé. I no hi ha millor manera, penso jo, d'entrar amb el còmic que, sí, que entrant amb el tema del Tintín, no? Molt bé. Bueno, 5 cèntims de l'Hergé. Jo sí, hi ha dues coses que destacaria de l'Hergé, que són les que a mi m'agraden més. Una d'elles és el seu estil gràfic, no? És el mestre, el que s'ha dit, de la línia clara. No? Un dibuix acurat, detallista... És un dibuix, perquè ens entenguem, és un dibuix en què la línia ho és tot, no? O sigui, és un dibuix pur, absolutament pur, carent d'ombrejats, i amb una utilització del color plana, no? O sigui, no hi ha degradacions ni res d'això, vale? I després, una altra cosa que a mi m'agrada molt de l'Hergé és el seu afany que tenia de perfeccionisme, no? Amb això sempre, si em permets el símil, sempre m'ha agradat molt comparar-lo amb l'Stanley Kubrick, no? Per mi és l'Stanley Kubrick del còmic, l'Hergé, no? Perquè, a veure, tota aquesta obsessió, obsessió per la perfecció i per la confecció de cada àlbum feia veritables recurs de documentació, no? Això perquè després, per últim, dic que, bueno, evidentment, l'Hergé és sobretot a Europa, és l'autor de còmic que li dona carta de noblesa al còmic i que el converteix i l'eleva a art de primer ordre, no? De primera categoria. No? Doncs va, som-hi. Vinga, anem als volums. Perquè anem als volums, d'acord. Aquests volums, sí, no, però jo vull dir que aquests volums ara no els trobareu. Si aneu ara, no els trobareu perquè els tenim aquí, però si aneu a la BCT, segurament els trobareu. Exacte. Mira, va. Si vols, mira, comencem per aquest. Aquest és un d'un autor que, bueno, he portat tres que són del mateix autor, llavors farem un tres en un, vale? Molt bé. Mira, el primer es diu Tintín, el somni i la realitat, sí, vale? Bueno, aquest autor és un dels autors més coneguts amb el tema de Tintín, és un dels majors expertes amb el tema, no? Per tota la gent que vulgui aprofundir després d'haver llegit els àlbums, doncs, bueno, poden trobar un anàlisi absolutament molt acurat de totes les històries del Tintín, no? És un llibre interessantíssim perquè, a més, bueno, està publicat per Cendrera Serikei, que no se m'oblidi, i és molt interessant perquè està farcit de documentació, no? Dels estudis de l'Hergé. Bueno, és un llibre que per tothom que vulgui, una vegada que s'ha llegit els Tintins, vol aprofundir una miqueta en com van anar la confecció de les històries del Tintín, bueno, ho recomano moltíssim. Jo el tinc i és una passada, eh? A més, hi ha fotografies, hi ha comparatives amb els dibuixos d'Hergé amb les fotografies originals, sí, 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 d'on es treia el dibuix. Vull dir que està molt bé, està molt bé. Mira, següent d'aquest autor, perquè això funciona a mena de trilogia, no? Sí. Que és Tintín i Cia, no? Molt bé. Aquí aquest autor el que fa, bueno, és agafar, diguem, la galeria de personatges més importants del Tintín, no? Podem trobar, evidentment, des del Tintín, Capità Haddock, los malos malísimos, no? I tot. I fa un anàlisi, sobretot, que és molt interessant perquè pots veure la genealogia dels personatges, d'on van sortir aquests personatges, no? I igual que aquest, bueno, farcit de fotos per tothom que li agradi el tema, no? O sigui, un llibre que jo recomano per complementar aquest de les històries. Per tintinaires, exacte, i els que no ho són perquè hi puguin entrar. Després tenim aquest. Aquest és el que més m'agrada a mi d'aquest autor, vale? Que és Les aventures d'Hergé, creador de Tintín, no? Uh-huh. Amb aquest, bueno, fa un retrat de l'Hergé, diguem, en 7 capítols, no?
I aquí podem descobrir una miqueta, per dir-ho d'alguna manera, totes aquelles coses que interessaven a l'Hergé, no? Des de, per exemple, el cinema, el món de l'art, que era, bueno, l'Hergé bueno, era un apassionat de l'art contemporani. Un gran coneixedor, sí. El tema del periodisme, de com va, bueno, de com ell agafava, bueno, per, sobretot pel tema de documentació, no? Però bueno, estava molt obsessionat amb el tema dels mitjans de comunicació, la influència del cinema, també amb l'Hergé, i després ja també hi ha una part, diguem, més personal, no? On em parla una miqueta més personalment de, bueno, de la vida de l'Hergé, més o menys, no? Ve a ser com una mena de biografia complementada amb, diguem, mira, per dir-ho d'alguna manera, és allò que se'n diu xarcuteria, no? Exacte. O sigui, tot allò que... Per fer tothom... el tafaner, eh? Exacte, per exacte. Saber en detall, doncs, coses de l'Hergé que encara no s'havien dit. Exacte. La biografia no autoritzada. Exacte. Eh? Vale. Vinga. Mira, porto aquest, que és del Philippe Godin, que també és de la mateixa editorial, vale? Aquest vindria a ser... Aquest, Quina al·lusió a la portada, el Lotus Blau? El Lotus Blau. Bueno, aquest, el Philippe Godin, que és un altre dels grans expertes en el tema Tintín, bueno, això s'ha publicat en tres volums, jo he portat només el primer, no? Bueno, va fent des de l'any 1907, l'any que va néixer l'Hergé, fins al 1983, que és l'any que va morir, no? Jo aquest ho he portat més que res perquè ve a ser una miqueta, més o menys, del mateix caire que aquests, però aquest incorpora una cosa que aquests no tenen, no? Que és, incorpora més facetes de l'Hergé, no? L'Hergé com a il·lustrador, com a dissenyador gràfic, a veure, com a dissenyador de tipografies, no? I és molt interessant perquè veus que l'Hergé és un artista molt més complet que tot això que veiem del Tintín, no només hi ha Tintín, sinó que va fer moltes, moltes més coses, no? Ho recomano perquè són tres volums fantàstics. Doncs, David, si et sembla, ho deixem aquí, perquè podríem continuar. Dóna molt de sí. Jo crec que em mereixes un dia que vinguis a parlar, perquè és un gran especialista de Tintín, i jo crec que l'hem d'emplaçar perquè vinguis, ara que ja l'has agafat això, el gustillo, eh? I ja està, quedes convidat, David. Doncs moltíssimes gràcies. Ja sabeu que totes aquestes aportacions que ens ha fet el David, i d'altres, i moltes més, les podreu trobar a la Biblioteca Central de Terrassa i a les altres biblioteques de distància.